Ara tenim aquí unes senyores molt guapes, les veus de Santa Linya. Aquestes senyores han recuperat cançons, anant-se trobant, cantant a l'església, com moltes vegades passa, i escolta, per què no ens reunim i cantem aquelles cançons que ajudaven a fer ploure, i jo què sé, hosti, una cançó que ajuda a fer ploure és molt miracle, eh? Bueno, doncs elles cantaran unes cançons que ajuden a fer ploure, i cantarà una cançó que també l'han fet elles, i bueno, doncs esperem que us agradin, perquè a mi la veritat és que em van agradar, molt. Senyores de Santa Linya, sisplau, aneu entrant. Com podeu veure, m'han dit que portaven els millors vestits que tenien. Bona nit. Les veus de Santa Linya som un grup de dones que amb més bona voluntat que res més vam decidir que podíem cantar a l'església per a les festes grans. Va sorgir aquest grup fa 5 anys i totes juntes, i algunes que no han pogut venir, cantem i fem altres activitats al poble. Avui us oferirem 3 cançons. La primera es titula Cant a Santa Linya, dedicat al nostre poble. Som poca gent, però hem de procurar que les nostres arrels no es perdin mai. La segona són els gojos de Pau i Pluja, que es cantaven quan altres eren petites i que ja els cantaven els nostres padrins. No teníem ni solfa ni teníem res, però s'han anat passant de generació en generació. Si no en surten gaire bé, penseu que els gojos no surten bé mai enlloc. I no? Us he de dir que aquests gojos no han fallat mai, mai. Però que encara que de vegades les collites eren escasses, resulta que els cantàvem massa tard, quan ja el sembrat no es podia recuperar. I la darrera cançó es titula La nostra alegria. Doncs tant si ens surt bé com si no, la nostra alegria ningú no ens la prendrà. Esperem que us agradi.
Quan la
Les veus de Santa Linya.